és la pregunta del dia. Avui té a veure amb aquesta sentència que coneixíem ahir la tarda del Tribunal Constitucional sobre la declaració de sobirania aprovada el gener del 2013 pel Parlament. Uh, senyora Mercè Barceló, moltes gràcies per venir, benvinguda. Tenim moltes esperances posades en que vostè ens ajudi a entendre, a comprendre i, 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 a, i a interpretar aquesta sentència de la qual, fins i tot abans segurament de poder ser llegida, ja ha suscitat tota mena de, de reaccions. Anem a pams. Aquesta sentència nega que el poble català sigui subjecte polític i jurídic sobirà. Aquesta parla declara inconstitucional i nula, però desestima tota la resta de recurs que havia interposat el govern del Partit Popular. És a dir, que diu que la resta de la resolució del Parlament sí que s'ajusta a llei. Són aquestes dues parts les més importants d'aquesta sentència? Sí, són les dues parts, són les dues parts de la sentència. Jo crec que aquí, amb aquesta sentència, jo, jo em felicito com a defensora de la constitucionalitat del, del dret a decidir. Jo crec que ens, tots aquells que defensin aquesta posició, crec que aquest plantejament ha sortit reforçat amb aquesta sentència. És un cop d'esquena el plantejament que proposa la constitucionalitat o que, que defensa la constitucionalitat del dret a decidir, de la possibilitat que els ciutadans de Catalunya siguem consultats sobre quin és el nostre futur polític. És a dir, que vostè, com a jurista, com a catedràtica, com a membre, a més a més, coordinador del col·lectiu Praga, que jo deia, recordava que és un col·lectiu format, crec que són una quarantena de, de 50, persones, 50, o 50, 50 sí. que porten mesos treballant en aquesta qüestió i defensant que una consulta al poble de Catalunya cap a la Constitució sense tocar-la? Creuen que aquesta sentència els hi dona la raó? Sí, evidentment. Jo he sentit, porto sentint des d'ahir la tarda notícies que diuen tot el contrari. Jo no sé quina lectura n'han fet de la sentència. Estic sentint eh, a diversos mitjans, eh, mitjans d'aquí de Catalunya, eh, que la sentència afirma que s'ha de reformar la Constitució perquè es pugui fer un referèndum consultiu de la ciutadania de Catalunya sobre el seu futur polític. I res més lluny que, eh, del que afirma aquesta sentència. Aquesta sentència no diu això. No que diu? Això, no. Què diu aquesta sentència? Aquesta sentència diu que el dret al dret a decidir és una aspiració una aspiració legítima de de la ciutadania de de Catalunya si es fa pel procediment ajustat. Els procediments ja són, ja existeixen, són procediments legals. El que aleshores diu és que amb el resultat a la mà, o diu literalment diu la consecució efectiva, diu la sentència, o diu tota decisió, és a dir, tot allò que un cop consultada la ciutadania Eh, eh, surti un resultat amb un determinat sentit, suposem que sortís un, un resultat afirmatiu, és aquesta decisió, és aquesta decisió la que ha de portar a una reforma de la Constitució si efectivament, si efectivament, realment, el que, eh, el que eh, és, és afirmativa. És a dir, llavors, eh, clar, si, si, eh, si, si es diu que hi ha una unitat del poble espanyol i hi ha una part que se'n vol separar, doncs, evidentment, haurà d'haver-hi una reforma constitucional. Però això, fins que no s'hagi pronunciat la ciutadania de Catalunya, és absurd fer una reforma constitucional si no sabem què, què és el que volem reformar, ni tan sols si ho volem reformar. Imaginis que donés que no, un, que, que fos negativa la, la, la consulta. No hi hauria res a reformar. Escolti'm. La sentència no diu això. Llavors, com s'entén a la reacció de tots els partits justament favorables a la consulta que, vaja, del que hem sentit a les últimes hores, cap està content amb aquesta sentència? Probablement per la primera part de la sentència. La primera part de la sentència nega que el poble de Catalunya sigui, eh, tingui sobirania jurídica, tingui sobirania política. Però això eh, jo penso que no és difícil d'argumentar amb la Constitució a la mà. La Constitució, la, la Constitució és molt clara. Article 1.2, la sobirania nacional reside en el pueblo espanyol. I el pueblo espanyol considerat com un tot. Per tant, eh, l'únic que ens està dient aquesta sentència, quan nega que Catalunya sigui, eh, el poble de Catalunya tingui sobirania, l'únic que ens està negant és que es pugui celebrar un referèndum de forma unilateral, sense cap tipus de negociació amb l'Estat, i que aquest resultat per si mateix comporti una separació. Això és el que està negant la sentència. Però no està negant la possibilitat de fer una consulta i que d'aquesta consulta, ens al contrari, el que està dient és que amb el resultat d'aquesta consulta s'ha de dur a terme una negociació ció amb l'Estat i estan corregeant i jo penso que la bufetada si sí, hi ha alguna bufetada per al gust pel govern de l'Estat que s'ha enquistat amb en una posició de negar que sigui constitucional la possibilitat de consultar els ciutadans de Catalunya. La sentència està dient que sí. L'únic que la sentència puntualitza i diu, evidentment, depèn de quin sigui el resultat, després naurem de fer una reforma de la constitució. Podríem estar davant d'un cas d'aquells que, que el llegir ens fa perdre l'escriure? És a dir, si ens fixem... Sí, que... Pregunto, eh? eh? Si ens fixem només en aquesta primera part que, que, que a més a més, se n'es havia dit per activa i per passiva, que no tenia valor jurídic, que era una declaració política i que, per tant, eh, si només fos la, per la primera part, això no hauria d'haver entrat mai al Tribunal Constitucional, eh, potser ens estem perdent la possible escletxa cobra la segona part de la sentència? Clar, és que eh, té com resultats contradictoris, d'una part. Clar, això a, això a, no ho han dit. No? Si, si Ahir sentíem el portaveu del, del govern dient que hi havia una certa contradicció entre la primera part i la segona. I és jurídicament aquesta contradicció? No, no, no. no a veure, es pot estar d'acord... A... Hi ha dues, dos fets. Uh, hem de parlar de dues sí. qüestions quan analitzem aquesta sentència. Una, l'existència mateixa d'aquesta sentència. Ja. El meu parer, això és opinable, el meu parer que aquesta sentència no hagués hagut mai de tenir lloc. Per què? Perquè el, el, el procediment que s'ha seguit per, per impugnar-la davant del Tribunal Constitucional, és contra eh, normes reglamentàries i resolucions. Resolucions, s'entén, jurídiques. No ho dic jo, ho ha dit el mateix Tribunal Constitucional, és a dir, amb efectes jurídics. I ho ha dit el mateix Tribunal Constitucional i ho va dir l'any 2004, és a dir, amb precedents en els quals, en casos com aquest, ha inadmès a tràmit, ha inadmès a tràmit per no ser norma jurídica. Miri, allò que no és jurídic no es pot declarar nul. Com que no existeix en el món jurídic, no ho podem declarar nul hi havia un prius aquí, un a priori, i aquest a priori és que, escolti, això no és jurídic, vostè no ho pot tramitar, ho hauria d'inadmetre. Bé, no ho va inadmetre, va seguir endavant el procediment i s'ha arribat fins a, a una resolució de fons. En el moment en què arribem a aquesta resolució de fons, que podem estar ja de, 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 de punt de partida, podem dir, home, no s'hagués hagut d'arribar mm -hmm. aquí. Bé, no s'hagués hagut d'arribar aquí, però sí som. Hi som. I som, i a més a més, li dic, amb el millor, amb el millor quadre possible. La sentència està mm, donant suport, està eh, eh, reforçant els plantejaments d'aquells que fins ara han defensat que el dret a decidir, entès com el dret dels ciutadans de Catalunya a ser consultats en un referèndum consultiu, és a dir, que de forma unilateral no se'n podran anar, sinó un referèndum consultiu. Es tracta d'una consulta, de dir sí o no sobre una pregunta. Vostè vol seguir amb l'estat espanyol, vostè vol separar-se de l'estat espanyol, vostè és consultat, sàpiga que vostè és consultat, perquè després hi haurà d'haver-hi una negociació política que és a la que encoratja el Tribunal Constitucional que han d'arribar les forces polítiques de Catalunya. Diàleg. I està apel·lant al diàleg i, està, i fa un esforç al Tribunal Constitucional per, per donar encaix a tot. I és realment jo no estic molt satisfeta. Doncs, Com a defensora doncs, del dret a decidir... Doncs, doncs sembla l'única. Dec ser l'única. No ho crec. Penso que membres del col·lectiu Praga també estan molt contents que això no, s'hagi esdevingut sí, així. Ara jo hi tenia, la, diguéssim, els polítics al cap, eh? no, sí. no els catedràtics. Bé, poc a poc, els, aniran veient el, el... Sí, vostè, vostè creu que sí, que a poc a poc aniran veient que, que aquí hi ha... Home, jo crec que quan es faci una lectura pausada a la sentència i, i, i s'admeti que, evidentment, i, i això és així, perquè ho diu la Constitució, que la, que la sobirania en, rau en el poble espanyol, i això el que significa, i només significa que unilateralment no ens en podem anar, el que significa és això. Però vostè, vostè sap que sobre la taula, i més aquestes últimes setmanes, eh, eh, hi ha hi ha partits polítics i part de la societat civil que justament el que demanen és que aquesta via unilateral no quedi descartada i que, i, i, que sigui un camí a recórrer. bueno, però hem de saber què és el que entra dintre del marc constitucional i què és el que no. Jo penso que amb tot procés d'independència de, de, bueno, dels estats pot haver-hi un moment que hi hagi un trencament constitucional. Jo el que li estic parlant és com a constitucionalista i dintre del marc constitucional. I dintre del marc constitucional, que perfectament i vostè di en el Tribunal Constitucional en aquesta sentència que se celebri una consulta a la ciutadania de Catalunya i que aquest resultat de ser un resultat que vagi en contra que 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 que, que que proposi, eh, que sigui un resultat propositiu de la independència, de la separació, a partir d'aquest moment s'haurà de negociar i s'haurà de reformar la Constitució espanyola. Clar, aquí hi ha un salt qualitatiu, perquè això és una cosa és que ho digui el col·lectiu Praga, una cosa que us di que ho digui el manifest d'aquests 35 jutges, però eh, per qui està a banda i banda de, de fer aquesta negociació, i penso ara en el govern espanyol, que això surti del Tribunal Constitucional té un pes específic. Home, els hi està dient que s'estan equivocant. Els s'estan equivocant de mig a mig. Aquest enrocament amb què és inconstitucional la celebració d'una consulta és un enrocament polític, no és jurídic. Els està dient el Tribunal Constitucional, els està dient això no és un problema jurídic, la porta és oberta. És un problema de vostès, que és un problema polític. Ah, I a més a més els està dient per unanimitat per unanimitat, els hi he dit. Sí. Sabíem que fa setmanes estaven absolutament dividits, o, o, sabla, o com a mínim és el que es deia. Sí, però estaven dividits en el punt de si es feia una resolució sobre el fons o no es feia. No. Jo penso que el Tribunal Constitucional tenia molt d'interès en deixar molt clar que la sobirania rau la, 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 la declaració de nulitat d'una cosa que, al meu parer, no pot ser declarada de nul·la perquè no, és una, no té efecte jurídics. Eh? Però ja eh, entrant en la dinàmica té, té, del Tribunal té un, Constitucional... Un, clar, té un, té un, i... un efecte simbòlic. Exacte. Eh, per les dues bandes. Bueno, de la mateixa manera que tenien un efecte simbòlic declarar inconstitucional en el preàmbul de l'Estatut la paraula nació. Un preàmbul no és una no forma part de la norma i van declarar simbòlicament que era inconstitucional que incloguéssim la paraula nació quan es va fer la sentència sobre sobretot. Mm -hmm. Doncs ara tres quarts del mateix eh s'agafa en... la voluntat era del Tribunal Constitucional, i aquí on hi havia la divisió, que s'havia de, de fer explícit per part del Tribunal Constitucional, que això de que la sobirania residia en, la, en els ciutadans de Catalunya, això no era completament inconstitucional. Bé, d'acord, no? sí, sí, amb aquest plantejament també puc estar d'acord. Però estic també molt d'acord amb el plantejament segon eh, del, del Tribunal Constitucional, que és el que em sembla que hem de posar en relleu i que és l'important si està donant un cop a l'esquena de, de la celebració de la consulta. Uh, aquesta sentència, per exemple, aleshores entenem que podria servir de paraigua a que algunes de les cinc vies proposades per, per fer la consulta poguessin tirar endavant? És a dir, totes elles. Totes elles? És que no ha canviat... Uh, també, també amb la llei de consultes no refrendàries oh, que està en tràmit al Parlament? Oh, i tant. És a dir, a l'empara d'aquesta sentència es podria fer aquesta consulta amb la llei catalana? Oh, i tant, que es podria fer aquesta consulta. Eh, miri, és que estem parlant d'una consulta. L'únic que ha negat el Tribunal Constitucional és que aquesta consulta sigui una, una consulta vinculant, que d'altra part no existeixen en el nostre ordenament jurídic més que per la reforma de la Constitució la, i, i, i per la reforma dels estatuts. Altrament, qualsevol consulta és això, una consulta. I, i per tant, en tant que consulta, en tant que el Tribunal Constitucional l'únic que ha negat és la possibilitat de que unilateralment decidim des de Catalunya doncs que ens n'anem, en això és l'únic que s'ha negat, tota altra possibilitat queda oberta. Estem parlant de consulta i estem parlant després d'allò que diu al final de la sentència el Tribunal Constitucional, negocin, facin el favor de negociar, que estem en democràcia. Sembla un valor d'oxigen? Una mena d'última sí. oportunitat pels polítics de desencallar justament això? és agosarat interpretar-ho així. Jo jo penso que és un reforçament a la idea que des de Catalunya el pla de treball que s'havia seguit des de des de Catalunya, que ara que, o sigui, encara queda moltes vies per explorar, eh. Simplement hem començat la primera d'elles, que és demanar-li a Madrid que ens traspassi una competència per autoritzar Eh, referèndums. però és que aquí a Catalunya tenim una llei pròpia de consultes referendàries, tenim una llei que s'està tramitant pel Parlament de Catalunya i després, en tot cas, tenim unes eleccions que també poden marxar. De cap mal de les maneres, si, si hi hagués un enrocament tal, jo no crec que a partir d'ara el govern de l'Estat pugui mantenir la posició que ha mantingut amb aquesta sentència. Sí? És a dir, vostè creu que aquesta sentència Home. ha de forçar un... Home, i vaja, li està dient, vostè ha de negociar i sobretot no li està dient que s'ha de reformar la Constitució perquè celebri la consulta. No, no, li està dient que vostè celebri la consulta, negoci i, si és el cas, reformi la Constitució. Perquè diu una cosa molt interessant i que defensem des del col·lectiu Praga, és que nosaltres no vivim a Espanya, l'estat espanyol, la, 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 la democràcia que instaura la Constitució espanyola, no és una democràcia militant. Els ciutadans no tenim per què estar d'acord amb la Constitució. Podem estar en contra de la Constitució sempre i quan seguim els procediments establerts per la mateixa Constitució o la legalitat vigent, i sempre i quan no vulnerem drets fonamentals. Seguir, celebrar una consulta consultiu, una, una consulta, no, no, ja uh -huh. ho indic, eh? un uh -huh. referèndum consultiu o un referèndum o una consulta no referendària, que serien les dues possibilitats que encara hi ha, celebrar tot això està perfectament, ja està dissenyat en el nostre ordenament jurídic, té encaix, està vigent, i eh llevat de la de no consultes no referendaris que encara s'ha aprovat sí. pel Parlament de Catalunya, aquestes vies existeixen. Per tant, ens podem pronunciar sobre si volem seguir o no volem seguir. I a partir d'aquest moment s'ha de negociar, evidentment s'ha de negociar. Estem en un camp democràcia. Eh, nosaltres, en general, els, els mitjans i els propis polítics, havíem fet ja una, la crònica d'una mort anunciada pel que fa al debat que s'ha de tenir lloc el dia 8 d'abril eh, al ple del Congrés, on justament es parlarà d'aquesta via, no? la de demanar a la delegació de competències. Ara, amb aquesta sentència... No, no, perquè són, són, són temes diferents. Una cosa és una consulta i l'altra és el que s'ha fet ara com a primera... Com a primera via és mm deanar -hmm. que és demanar que se'ns traspassi l'autorització que se'ns delegui l'autorització per celebrar aquesta consulta. De fet, és una competència estatal. Nosaltres podem engegar a tot el procés de la consulta, però l'autorització per celebrar-la és, d'acord amb l'article 149/32 de la Constitució, és una competència de l'Estat. I el que estem demanant és aquesta autorització per poder convocar la, la consulta. I això és, és, és un altre debat. Això és un altre debat. No és si se celebra la consulta o no se celebra, és si l'Estat pot delegar o no pot delegar aquesta competència, que és seva. D'acord. El, el Tribunal Constitucional, que està ple de, de recursos i contrarrecursos entre administracions i que entre la Generalitat i l'Estat eh, n'hi ha, ha moltíssims, habitualment estem acostumats a que triguin molt, senyora Barceló, ah, sí. a, a, a resoldre's, no? anys. Mm. Això ha passat en un any. La celeritat eh, també ha de ser digna d'anàlisi, en aquest cas? És a dir, té, té alguna connotació política en què s'hagi volgut anar tan ràpid? La celeritat és la regla general, és el que hauria de ser. Sí. Eh? Així ja hauríem de ser totes. Amb, totes, amb totes les sentències. Clar, si, si només és amb aquesta... Jo, però, repeteixo, m'està molt bé que s'hagi fet tan de pressa i que s'hagi fet en el sentit en què s'ha fet. Jo celebro aquesta sentència. Uh... Li abans, eh? el Tribunal Constitucional, vostè ens deia que, no, que, que, que creu que, en tot cas, a, aquesta sentència no s'hauria d'haver produït mai perquè no era objecte de... Eh? Per, per aclarir, aprofitant que la tenim a vostè aquí, què, què, què és objecte d'anar al Tribunal Constitucional i què no? A veure, objecte d'anar al Tribunal Constitucional són normes jurídiques. Eh? En principi són les normes jurídiques, no els actes polítics. Això és, era un acte polític, una declaració de voluntat del Parlament Com de Catalunya ha sense efectes jurídics concrets, sense efectes jurídics concrets. Per què és, això és així? Perquè el tribunal el que fa és expulsar de l'ordenament jurídic allò que és jurídic. La seva funció és aquesta. Eh? Poden ser lleis, poden ser normes reglamentàries, poden ser actes, però eh, actes que tinguin efectes jurídics, que, que tinguin incidència en el món jurídic. Una declaració com aquesta al Parlament de Catalunya no la hi tenia, era, una, era merament política, era una declaració d'intencions. És com declarar inconstitucional aquest got no tindria cap sentit. Eh, eh, sí, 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 que, no. Estic exagerant. No, però, però... I, i, és, I és molt discutible. Però el, el, el meu parer és eh, una declaració... Poli... I és perillós. És perillós obrir la porta, perquè això es pot portar-nos a una democràcia vigilada. Que el Tribunal Constitucional comenci a controlar totes les decisions polítiques, totes les decisions polítiques dels, dels parlaments. Estem obrint la porta. I l'estem obrint d'una manera que a mi em sembla que és... Eh, eh, allí el Tribunal va dir una cosa, eh, en diu altra. dir, no, no és que sigui la meva interpretació, sinó que amb la jurisprudència, amb la mateixa jurisprudència del Tribunal Constitucional es va, que es va dictar, va ser una interlocutòria de l'any 2004, que va dictar amb ocasió de la d'una resolució que va prendre el Parlament Basc per tirar endavant mm -hmm. el Pla Ibarretxe, el Ibarretxe Eh, el Tribunal Constitucional va dir no, no, això és un acte polític i jo no puc entrar, jo no puc, puc entrar a analitzar, jo no, puc, no puc entrar a analitzar perquè tampoc el puc declarar nul, perquè no existeix en el món jurídic. Podríem dir, senyora Barceló, i la deixo marxar que ha d'anar a fer classe, que la eh, el dret ha arribat fins aquí, no? És a dir, fins aquí ha arribat el dret. Fins aquí ha arribat el dret. Eh, la és a dir, si hem d'anar més enllà, s'hi ha, de ha de posar a treballar la política. Oi, va, evident. No? Evident. No evident. I ho diu el Tribunal Constitucional, s'ha d'obrir el diàleg, s'ha de, de, de parlar, s'ha de dialogar, s'ha de... i, i s'han d'obrir plantejaments, s'han d'obrir... No, no es pot posar el dret com a excusa. És que el dret no és cap excusa, en aquest cas. No ho és, no ho és, perquè el dret possibilita les vies, el mateix Constitucional ho diu, diu que hi ha la possibilitat de ser escoltat el, la, la ciutadania de Catalunya, reforça el plantejament de la consulta, diu que la consulta s'ha de fer pels procediments legalment establerts i que, en tot cas, eh, el que hi hauria d'haver és una reforma constitucional segons quin sigui el resultat d'aquesta consulta. Marce Barcelona moltíssimes gràcies per ajudar-nos a, a, a interpretar aquesta sentència avui. Son 3 eh, els minuts que falten per les 9 eh, del, del matí, per tant, la la deixem la deixem marxar. Enseguirem parlant a la taula. Gràcies i, i bon dia.